dic Ibrahim Bachir Limam, tinc 28 anys i sóc del Sàhara Occidental. Us he convidat a vindre amb mi a Olvido Colectivo perquè és un programa que personalment me dona vida. És la meva petita aportació a la causa saharaui, a la lluita del poble saharaui. El que més m'agrada de fer ràdio és un sentiment que jo crec que no se pot explicar. Hi ha un moment en el que estàs tu i la realitat entra a través dels auriculars. Entonces estàs totalment aïllat del món i és un moment que jo crec que és màgic. Els historiadors diuen que sorgeix a la península aràbiga, però és a través de l'expansió de la religió musulmana que la té com a llengua vehicular a l'àrab, quan realment s'expandeix pel món sencer i en el Corà. Està l'única manera, l'única no, però sí la més correcta d'escriure l'àrab fusà, que és l'àrab clàssic, i és en aquest llibre en el que se basen tots els escrits moderns, en els que se basa l'estàndard de la premsa, l'estàndard de l'educació. El seu paper és fonamental, no se pot entendre l'àrab si no se partís de la idea de que una gran part de les bases sobre les que està construïda la llengua venen del pensament de qui va redactar el Corà. La regió geogràfica que abarca l'àrab com a llengua és tan extensa que és impossible estandarditzar-ho al dia a dia de la gent. Tu pots estandarditzar-ho a uns nivells institucional, educacional, a nivell de premsa, però no pots fer que tota la gent que molta, cadascuna de les regions té les seves particularitats socials, d'interacció, cultural, en el que han agafat la base de l'àrab i s'han desenvolupat cap a un camí o cap a un altre. En cada regió se parla d'una manera, és el dialecte de cada regió. Això sí, entre un àrab com jo, que sóc saharaui, i un àrab palestina o de Líbia, Egipte, ens entenem si els dos utilitzem la llengua àrab fusà, l'àrab clàssic, però cadascun parla en el seu dia a dia d'una manera o d'una altra, depenent de la regió en la que he crescut. El Hessenia, que és el dialecte que parlem nosaltres, al Sàhara Occidental, que realment el parla el poble saharaui, però també és un dialecte que comparteix amb Mauritània, perquè som dos pobles que s'assemblen moltíssim en tradicions, en la parsimònia, en els principis fonamentals de les dues cultures, són calcadetes. El Hessenia que parlem nosaltres saharauis està enriquit amb moltíssims conceptes castellans. Els saharauis han intentat mantenir el que és la base de les paraules que li venen de l'àrab. Entonces sí que és de veres que el Hessenia que se parla en el Sàhara té una base molt forta d'àrab, molt conservadora, però amb declinacions que són pròpies de la cultura nostra. La diferència, si tu agafes un concepte àrab clàssic i un concepte hessení, és que les declinacions que fem nosaltres són molt més relaxades, més pròpies de la nostra cultura, més llunyanes de la norma estricta de l'àrab. L'alifat no té cap complicació, perquè en tot idioma comença amb una base estructural mínima, diguem, que són, en aquest cas, fonemes. Quines són les peculiaritats? Per exemple, si comparem l'alifat àrab amb qualsevol llengua llatina, és que hi ha fonemes que en un context occidental no s'han sentit mai. Per exemple, el ha, que per a nosaltres els àrabs és un fonema del dia a dia, és bàsic, és fonamental, és el que composa l'onomatopeia de queixar-se. Doncs els meus alumnes són incapaços de fer-ho. Una altra cosa que tinc és que jo us presento l'alifat, que són 28 unitats determinades i fixes, però jo, conforme avancen les lliçons, vaig afegint com noves combinacions, nous fonemes, que realment no et corresponen als 28 de l'alifat, però sí que estan ahí. I això comença a ser com una baralla mental impossible de conciliar. Entonces, en aquest cas és complicat. Però amb el temps i passats els mesos aconseguissin establir-ho com una excepcionalitat de l'àrab que hi ha que saber-se i ja està. Colom, Hemem, per a mi és una paraula superbonica. Superbonica, Colom.
però també és perquè se dibuixa en el meu cap cada vegada que la pronuncia la idea romàntica de que el colom porta l'oliva de la pau. Entonces, jo crec que té que veure en això. Universitat de València.